Què tal? Bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Morabanc. Ja ho veieu, el títol del que us proposem avui és Vull invertir, per on començo? La veritat és que ja n'hem fet uns quants des que va començar la pandèmia de la Covid-19. N'hem fet de tot tipus, de fiscalitat, molts d'inversió, potser amb un nivell una mica ja més tècnic, i avui hem volgut posar llum a aquelles persones que no estan encara endinsades en el món de la inversió, però que tenen aquesta inquietud i sabem des de Morabanc que a vegades les persones que es plantegen invertir tenen certes inquietuds, certs dubtes que els fan no donar el pas. Avui tenim dos experts que ens acompanyen per explicar-vos els conceptes bàsics del món de la inversió, sobretot si sou d'aquelles persones que no us heu endinsat encara i teniu aquesta voluntat de fer-ho. Saludem a la Verònica Valls, que és directora de banca personal de Morabanc. Verònica, bona tarda. Hola, bona tarda, Josep Lluís. Hola a tothom. I també a l'Enric Galí, que és responsable d'assessorament de Morabanc. Enric, bona tarda. Bona tarda a tothom. Doncs comencem i entrem en matèria. Hem estructurat el webinar en 5 apartats per tocar tots els pals bàsics d'aquest món de la inversió. I ja sabeu que si en qualsevol moment us sorgeix un dubte o una pregunta, la podeu deixar aquí a la part dreta on posa preguntes o questions, segons l'idioma amb el que tingueu l'ordinador. Doncs allà podeu formular-nos les preguntes que vulgueu i nosaltres al final de l'exposició les transmetrem als nostres experts. Comencem amb el primer punt d'aquest programa que havíem preparat per avui, que és qui pot invertir. Ens referim a qui pot invertir, però a moltes persones que diuen home, no sé si jo estic en condicions d'invertir, no sé si per invertir cal tenir molts diners o cal poder estalviar molt a final de mes. Quin seria el perfil o quines serien les persones que estarien en condicions d'invertir? Mira, jo et diria que per invertir no és necessari tenir molts diners. És a dir, hi ha gent que té una certa capacitat d'estalvi i amb això es pot invertir, però també hi ha gent que té la capacitat d'anar estalviant de mica en mica. Només que puguem tenir un excedent de diners al cap del mes, que sé jo, 100 euros, 150 euros al mes, amb això ja podem fer un pla d'inversió. Dit això, després està com configurem, què factors ens defineixen el perfil de les persones que inverteixen, que també poden ser molt diversos. De fet, els configurem en tres factors, que serien el nivell de coneixement financer i l'experiència de la persona amb inversions anteriors, la seva situació financera, els objectius de la inversió. És a dir, amb tot això definim una tipologia de perfils d'inversió que poden anar des d'ultraconservadors fins a especulatius. Quan diem que una persona és ultraconservadora, el que estem dient és que el que vol és preservar el capital, que no vol assumir riscos. Quan diem que una persona és especulativa, que té un perfil especulatiu, el que estem dient és que el que vol és apreciar el seu capital i per això té o té la capacitat d'assumir un risc fins i tot elevat. Enmig hi ha de tot. Per tant, aquí el que estem dient és que quasi bé tothom que tingui una certa capacitat d'estalvi pot invertir. En el moment de definir els perfils hi ha coses que tenim en consideració. Una cosa molt important és si jo em trobo en un mercat que està perdent, què sé jo, un 5%, com reaccionaria? Si això em faria molta por, entenc que soc una persona conservadora, si no em deixés dormir, si em trobés en una situació de neguit en un mercat en baixades, entenc que soc una persona conservadora. Si entenc que si passa el temps allò recuperarà perquè hi ha unes oscil·lacions i m'ho prenc amb tranquil·litat, doncs soc menys conservador. Però també hi ha un altre factor important que seria el temps. És a dir, tot i que el meu caràcter em permetés fer inversions arriscades, si jo els diners que vull invertir els tinc destinats per alguna cosa en el curt termini, m'haig de comprar un pis d'aquí 3 mesos i tinc la data de firma i sé que haig de donar aquests diners. Segurament aquests diners no els haurem d'arriscar, no hem d'entrar en un perfil de risc, perquè en 3 mesos ben bé no sabem què passarà i potser et trobes amb menys del que tenies. Dit això, és molt important, i aquesta és la part que fem els gestors, conèixer bé el client, perquè per configurar i per saber els clients on han d'estar, hi ha que conèixer els factors psicològics, tenir un coneixement que és una feina que el gestor sap fer i ajuda a posicionar el client en el seu perfil de risc.
Doncs aquests serien els perfils d'inversió i les persones que estarien en disposició d'invertir, que ja veiem que no cal uns condicionants excessivament alts en quant a rendes o en quant a patrimoni. L'altre punt que ens agradaria explicar, Enric, és la finalitat d'inversió. Ens hem anat avançant una mica a l'Avero, no? Però hi ha diferents objectius quan una persona inverteix. Quins serien els més habituals? Mira, per invertir és molt important fixar-se objectius. I a vegades no és un objectiu de rentabilitat, no? És un objectiu de dir, vull estalviar uns diners, vull tenir uns diners per quan el meu fill de 8 anys o de 2 anys i mig se'n vagi a estudiar la carrera. Vull tenir uns diners per quan em jubili. Llavors, a poc es pot anar invertint per obtenir els fruits desitjats. I un exemple molt fàcil, i sobretot vull insistir en una cosa que ha dit l'Avero al principi, és a dir, no fa falta tindre un patrimoni per invertir, es pot anar a invertir progressivament. I un exemple molt fàcil, no? Si una família pot estalviar 200 euros al mes, 100 euros l'home, 100 euros la dona, això ho multipliques per 12, que són els mesos de l'any, i després ho multipliques per 10 anys, per fer-ho fàcil, si tens un fill de 8 anys i vols tenir els diners per quan faci els 18, tu automàticament has guanyat uns 24.000 euros. És a dir, has estalviat uns 24.000 euros. Per què invertiràs aquests diners i no els deixaràs quiets al compte corrent? Invertiràs aquests diners perquè no siguin simplement 24.000 euros, perquè siguin més. És a dir, d'alguna manera perquè t'ajudi a tenir més diners per a complir el teu objectiu. Però el més important és tenir un objectiu. Molts de vosaltres, és a dir, aquests objectius els compliu. Per què? Perquè molts de vosaltres heu pogut agafar una hipoteca. I una hipoteca no deixa de ser una inversió a llarg, perquè aneu ficant poquet a poquet, per d'aquí 20 anys, 15 anys, 30 anys, tindre un actiu immobiliari de la vostra propietat, que si us fa falta el podeu vendre i podeu viure la resta de la vostra vida com un pla d'estalvi. Però és molt important fixar-se l'objectiu del per què invertir. Has dit un concepte molt important, que és, m'ha dit, agafo aquests 24.000 euros que els he estalviat perquè quan arribin els 18 anys del meu fill no siguin 24. Aquí has entrat amb el tema de la inflació, que és una de les motivacions importants per poder invertir els diners i no deixar-los quiets. Uau, la paraula inflació és una que està sonant amb molts tambors avui en dia. Aviam, per ficar clar, la inflació, no? La inflació suposo que a tots vosaltres us sonarà tot el tema de l'IPC, no? Quan les coses van bé, el ritme de la vida creix a l'1%, 1,5%, i els salaris s'actualitzen amb aquest número, que vol dir que pugen. Ficant un exemple molt fàcil, i anem a ficar-nos al cap per entendre la inflació, 40.000 euros. I 40.000 euros us vaig a dir que és una molt personal meu per dir, ostres, a mi m'agrada, doncs em voldria comprar un Toyota Land Cruiser de color blanc, i això són datos molt personals, Llavors, amb aquests 40.000 euros, si el Toyota Land Cruiser me'l vull comprar l'any que ve, jo si no inverteixo aquests 40.000 euros l'any que ve, el que sé, si deixo el compte corrent, és que tindré 40.000 euros. Si hi ha una inflació, exemple, per fer-ho fàcil, d'un 10%, d'acord? I jo no m'he comprat el Toyota aquest any de 40.000 euros, l'any que ve el Toyota valdrà 44.000 euros. Si no he fet res amb aquests diners, jo en tinc 40. Uau, aquest any me'l puc comprar, l'any que ve no me'l puc comprar. I se'n diu això una pèrdua de poder adquisitiu. Per la qual cosa és molt important, i aquí hem ficat un cas d'inflació del 10%, però clar, al llarg dels anys, 1%, això suma. Per tant, és important que pugueu preservar el vostre capital. D'acord? Per això hem d'anar a batre el concepte d'inflació, perquè els 40.000 euros que teniu avui siguin 40.000 euros demà. No hagueu perdut capital de cara a l'any que ve. Per acabar amb aquest primer punt que estàvem comentant, Enric, hi ha una cosa que sempre expliques, que a l'hora d'invertir tots tenir dues actituds, no? La d'un corredor de 100 metres llisos o la d'un corredor de marató. Això ens dona la pista de com ha de ser la filosofia d'inversió o com l'entenem nosaltres? Aviam, jo ho separaria. El corredor d'esprint, que fa un sprint de 100 metres corrents, és al final un especulador. D'acord? És a dir, compro una acció, compro un producte i espero que en molt pocs mesos guanyi molt. Això és una animalada, se'n diu especular. Jo crec que no és una que hem de portar a terme, a part que no siguem absolutament professionals. Jo crec que el concepte invertir és per mi una carrera de fons. És com dir, ostres, tu te'n vas al gimnàs, tu t'apuntes al gimnàs
i al gimnàs tu no tindràs resultats en una setmana, ni en 2 setmanes, ni en 3. Has de ser constant i al cap dels anys veuràs uns resultats. La inversió és igual. Necessites aquesta disciplina, constància i paciència amb el temps, perquè moltes vegades dius, amb això no inverteixo perquè només guanyaré un 1% o només guanyaré un 0,50%. L'error a vegades és no invertir, perquè al final el temps passa i al cap de 10 anys és un 5% que has guanyat. Si aquesta cosa conservadora només dona un 0,5 és perquè és l'actiu sense risc. Llavors, és molt important aquest concepte. Paciència i anar acumulant a poc, disciplina, paciència i es aconsegueixen els objectius a llarg plaç. Moltes vegades el que pequem els inversors, i jo mateix, dic, ostres, això em dona poc rendiment, error, perquè a la que han passat 4 anys has acumulat un guany. Molt bé, ja tenim clar qui pot invertir, ja ho tenim clar, qui pot invertir, un espectre de gent potser més ampli del que ens podíem imaginar. Vero, anem a la segona part. Volem invertir, tenim el coquet. En què podem invertir? Molt bé. Inversions n'hi ha moltes. Es poden invertir en molts tipus d'actius. Es poden invertir en immobles, en accions, en fons, en plans de pensions, en bons. Hi ha moltes coses on invertir. A l'hora d'invertir, el que jo crec que hauríem de tenir en compte primer de tot és la qüestió de la liquiditat. És a dir, quan jo haig de comprar un actiu, la liquiditat que té, en quant temps puc fer que això torni a ser diners que jo pugui disposar per fer servir. I per un altre cantó, la volatilitat. És a dir, hi ha actius que quan tu els compres tenen una evolució més plana, no varien la seva cotització tant en el temps. I hi ha d'altres que tenen una volatilitat més elevada. Volatilitat vol dir el que va variant aquesta cotització respecte de la seva mitjana. És a dir, és com una mena de variació de preu que tenen els actius. Per exemple, si en relació a la liquiditat, si jo em compro un pis i el llogo, l'operació en principi seria molt rendible. L'estic comprant, l'estic rebent un lloguer, tot funciona molt bé. Però em puc trobar que jo necessiti diners. Es necessiti per alguna qüestió que m'urgeix i que necessito tenir-los una operació o alguna cosa greu. Què em puc trobar? Que per vendre el pis puc estar una setmana, 2 setmanes, 3 dies, 3 mesos, un any. Aquí no hi ha liquiditat. Aquest seria un actiu que no és líquid. En aquest sentit, els actius financers, tipus accions, fons, són líquids. I aquí sí que tindríem una certa liquiditat. Per un altre cantó, el tema de la volatilitat. Si jo compro, posem per cas, una acció, em trobaré amb un actiu que pot variar molt al cap del temps. Fins i tot pot variar molt la seva cotització en un dia. Un fons d'inversió, com que està més diversificat i té molts actius a dins, la seva variació serà menys, la seva volatilitat serà més petita que la d'una acció. I si ja compro un bo, aquest, si me l'envio a venciment, sé el que cobraré, en el mig té una volatilitat, té una petita variació, però és molt més petita que la d'una acció o que la d'un fons de renda variable, posem per cas. Molt bé, em poso amb la pell dels que ens estan veient. El que hauria de tenir en compte per establir quina és la meva inversió perfecta és la liquiditat. Vol dir si jo necessitaré recuperar aquests diners d'una manera urgent, si podré fer-ho més fàcilment o menys fàcilment. Llavors seria una inversió més liquiditat o menys liquiditat. I volatilitat, si a mi m'importa que allò on he invertit vagi canviant molt de preu i en cas que jo hagi de vendre en un moment concret, doncs clar, m'hauré de menjar el preu que toqui en aquell moment i si la inversió té un índex de preu que va voltant molt amunt i avall, doncs em trobaré amb el que em trobaré. 2 conceptes claríssims. Aprofito per recordar-vos que si voleu fer preguntes ho podeu fer aquí a la part dreta, que alguna ja ens està arribant i les transmetrem a l'Enric i la Verònica al final de l'exposició. Enric, anem a coses més concretes. Si ens centrem en les inversions financeres, per persones que estan començant a invertir, quins serien els productes més habituals? Digue'ns 4 coses. Mira, n'hem esmentat algun que altre. És a dir, hem dit, primer de tot, hem de tindre clar el perfil d'inversió. Hi ha producte per tot tipus de perfil d'inversió. Si anem del més conservador al més agressiu, com ha dit la Vero abans, el més conservador serien els bonos, que són els deutes, sigui de governs o deutes que serien de companyies. Poc rendiment a obtindre, poca volatilitat.
Això seria del costat dels actius directes. Dels actius directes amb més volatilitat saltaríem a les accions de companyies, accions d'un banc, accions d'una companyia de telecos, accions d'una companyia minera. I aquests actius tenen una certa volatilitat i estem parlant d'actius directes i inversions amb un sol punt. La segona manera d'invertir, és a dir, per mi és una manera molt menys sofisticada de cara a l'inversor i més simple, és de forma indirecta. De forma indirecta en diguem fons d'inversió, perquè els inversors el que fan aquí és comprant un vehicle d'inversió, un paquetet, una caixa, on està absolutament diversificada, amb tot tipus d'actius a dintre, i això permet tindre molta més seguretat i facilitat. I a vegades hi ha accions que les vols comprar al mercat i per poder-les comprar necessites directament $3.000 o €3.000, mentre que amb un fons els valors liquidatius, que és el preu al qual compres una participació, amb €10, amb €100, pots comprar de forma diversificada i tindre una tranquil·litat absoluta. Per tant, jo les vies són actius directes, actius indirectes. Els directes, accions i bonos, que seria la part més líquida, i l'altra part seria optar per fons d'inversió, que fa uns anys era una indústria més opaca i cada vegada més té una transparència absoluta, una regulació absolutament brutal, la qual cosa fa molt fàcil invertir i invertir amb molts menys riscos. Quan parlem de productes, ara n'has comentat uns quants i la diferència entre uns i altres era que amb els fons inverteixes com en cistelles on hi ha diversos actius, quan compres un bono o quan compres una acció directament a un proveïdor, diguem-ne, no? Però què hem de tenir en compte amb el temps? Tots aquests productes no els he de tenir un temps determinat, soc lliure d'entrar i sortir quan vull, o hi ha alguns que sí que et requereixen més temps? Aviam, el que ha dit la Verònica abans és essencial, liquiditat. La liquiditat fa que tu puguis comprar avui i vendre a la tarda i un fons puguis comprar avui i vendre-lo demà. La qual cosa pots tenir-lo el temps que absolutament tu vulguis. L'altra cosa és el temps que et recomanaríem de tindre. Quan tu fas una inversió, és el que hem dit abans, és una carrera de distància. No l'estàs fent a un dia vista, a una setmana vista o a un mes vista, sinó seria clarament especulació. Però és veritat que a vegades pots comprar algun actiu que et faci una revalorització forta i si estàs satisfet amb la teva plusvàlua, pots vendre tranquil·lament. Per tant, liquidesa vol dir que tots aquests actius que estem dient és entrar i sortir com vulguis. Molt bé, doncs són alguns dels actius o dels productes financers més habituals, sobretot en aquest inici d'etapa quan comencem a invertir de nou. És evident i no podem passar per alt que quan parles d'inversions financeres també hem de parlar de risc i abans la Verònica ens explicava que és molt important fer un anàlisi de risc de cada persona abans de començar a dissenyar una estratègia d'inversió. Enric, quina seria la tipologia de riscos o les coses que ens podrien passar o que ens podríem trobar quan comencem a invertir? Mira, el primer tema l'hem dit, que és la famosa volatilitat, que són les dents de serra. Un producte conservador té una volatilitat baixa, vol dir que d'un punt A a un punt B es pot moure molt poc. Un producte més agressiu o més especulatiu té una volatilitat alta, que vol dir que d'un punt A a un punt B el preu es pot moure 15% amunt, 15% a baix, amb una certa facilitat, com seria una acció o com seria un fons de renta variable. Per tindre molt clar el tema volatilitat amb els fons, tots els fons per regulació tenen una escala de risc que va de 1 al 7 i aquesta escala de 1 al 7 ho marca la volatilitat que té el fons. 1 és el més tranquil que hi ha, que estem parlant de monetaris, pràcticament no es mouran. 2 és renta fixa molt conservadora, que es mourà molt poc i pot tindre alguna cosa. I fins a 7, nosaltres no tenim cap de 7, però sí que tenim algun 6, és renta variable, que pot tindre altes plusvàlues, però en moments donats també pots arribar a tremolar una mica. Segon. Sí, digue'm. Perdona, que m'havia quedat amb la volatilitat. Quan jugues amb accions o jugues amb bonos, que és el que hem parlat abans, que és més llaminer perquè veus el nom de la companyia que compres, el govern que compres, una mica tot, aquí tens un risc més alt, que és un risc entre el risc d'accident. El risc d'accident, què significa això? Ostres, una companyia està funcionant bé, surt un event corporatiu, surt un escàndol i aquesta companyia entra en fallida, reestructuració i pots arribar a passar d'estar invertit, valorat a 100, a valdre 0 o a valdre 1 amb una facilitat absoluta en cas d'escàndol financer. Per tant, estar invertit en un sol actiu et porta a risc d'accident. Amb un fons pots tindre aquest accident?
sí el pots tindre perquè aquest actiu pot estar dintre del fons, però per regulació hi ha d'haver una diversificació, a lo millor el màxim impacte que tens a la teva cartera és d'un 1% o un 2%. Un 2% és assumible. Un 100% de caiguda no és assumible. Per tant, els fons t'ajuden a mitigar aquest risc d'accident. L'altre risc que et diria és, l'hem parlat, liquiditat, és a dir, que hagis de necessitar aquests diners en un moment donat i aquí s'apliqui la llei de Murphy. Saps? Que els hagis necessitat quan els mercats han baixat. A llarg plaç recuperes i això ens ho ha demostrat el 2020 amb molta tranquil·litat. Però a curt plaç, uau, la liquiditat... I l'altre punt que jo et diria, sobretot, i va reiterat amb el que hem parlat abans també, és el risc del temps que passa. És a dir, moltes vegades, abans de començar a invertir o de tindre objectius d'inversió a llarg plaç, diguem, ara no entro perquè els mercats han pujat massa, ara no entro perquè no em va bé, ara no entro i tot un cop el temps va molt ràpid. Ja han passat 2 anys, no has invertit, no has estalviat i has perdut poder adquisitiu i no podràs complir els objectius que t'has planificat al principi. Per tant, per mi aquests són els principals riscos que veig ara mateix amb la inversió. Vero, tu estàs acostumada a parlar amb persones que inverteixen i els fas un acompanyament i un seguiment. Com reduïm o com treballeu per minimitzar aquests riscos? Evidentment sabem que el risc zero no existeix, però com es pot treballar per minimitzar-los? Mira, jo et diria que és molt, molt important parlar, reunir-te amb el teu gestor, tenir transparència, definir clars els objectius que t'ajudin a definir-los i tenir confiança en el gestor. Perquè al final, una inversió, no hi ha una inversió bona. Hi ha moltes inversions bones que s'ajusten a cada perfil de client i a cada necessitat del client. El coneixement i l'experiència que té el client en invertir, conèixer l'horitzó temporal de la inversió, com es pot reaccionar en un escenari de pèrdues. Tot això configura quin tipus de producte, amb quines característiques hem de fer i com ho hem de diversificar. Per això hi ha una normativa que ens ajuda de moment zero, una normativa que ens ajuda i que té diversos textos, que és MiFID, a conèixer el perfil del client. Es fan una sèrie de preguntes en aquests textos d'idoneïtat i educació i tenim un punt de partida. A partir d'aquí, el que dèiem, parlar, reunir-se, tenir transferència, fer seguiment, anar fent modificacions, això ens ajudarà a reduir el risc i sobretot ajustar-lo a cada persona. El seguiment, doncs, que queda clar que és una de les maneres de reduir els riscos que ens pot oferir una inversió. I, Enric, porto una estona que no paro de sentir la paraula diversificació, diversificació, diversificació. De fet, te la sento molt a tu cada dia. Mira, al final soc molt pesat amb aquest tema, però jo crec que és l'essència de que les coses funcionin bé llarg és estar ben diversificat. I diversificat pots estar-ho de forma intel·ligent o de forma no intel·ligent. I no intel·ligent, per començar pel negatiu, és, per exemple, dius, ostres, vull invertir i totes les meves inversions amb renta variable, amb borsa, estan basades únicament a Espanya i únicament al sector financer. Encara que tinguis 10 bancs comprats, tu estàs diversificat, si en cau un estàs salvat, però si la indústria no funciona bé, què passarà? Llavors, tu has de saber diversificar i has de saber diversificar per sectors, has de saber diversificar per zones geogràfiques. I aconseguir això és molt important, perquè ens donem compte que, per exemple, la crisi del 2001, que va ser la bombolla del .com, molta gent tenia carteres purament tecnològiques, la qual cosa no van recuperar mai la inversió. Però si haguessin estat diversificats en tots els sectors, al 2001 ho haguessin caigut, però a posteriori ho haguessin recuperat. Al 2008, que va ser la crisi financera i crisi immobiliària, mateixa història. Si haguessin estat invertit únicament o molt ponderats en sector financer i Europa, ho haguessin patit molt, però si haguessin estat globals i amb tots els sectors, ho haguessin recuperat al 2009. I la prova més recent és la prova d'aquest 2020. És a dir, qui ha estat invertit en tots els sectors més defensius, sectors més cíclics, aquest any ha recuperat a final d'any de les pèrdues generades a l'inici de la pandèmia Covid del març del 2020. Qui hagués estat invertit en sectors únicament cíclics, avui en dia encara està en zona vermella. Per tant, quan estem parlant d'invertir, que és una carrera a distància, a llarg termini, hem de buscar la globalitat i una bona diversificació sectorial. I això, amb petits patrimonis, la manera d'aconseguir-ho és via fons d'inversió, però sobretot és el que us dic, diversificar amb aquests
15-20 anys d'experiència que tinc a la indústria és l'única cosa que et protegeix contra el que no saps que pot venir. Mira, ara em saltaré coses perquè és que just acaba d'entrar una pregunta que és clavadeta el que estem parlant ara i mira, l'avanço ara, si us sembla bé. El Francesc ens diuen, entenem que la diversificació pot mitigar el risc, el que estàvem parlant ara mateix, no obstant, la diversificació dependrà del nombre d'actius que tinguis a la cistella i també de la correlació entre ells, el que estaves dient tu del tema sectorial, Enric. Ens diu el Francesc, sembla complicat determinar la correlació exacta o la correlació òptima i ens demana si hi ha alguna manera per calcular-ho adequadament. No sé fins a on ens vols explicar, Enric, els teus secrets. Això és una pregunta de molt nivell. Aquí estem començant a entrar en matèria sèria. Sí, té tota la raó del món. És a dir, hi ha productes que tenen correlació positiva i negativa. Si tens una cartera amb 10 actius, el risc d'aquesta cartera no és la suma de les 10 volatilitats, és la suma de les 10 volatilitats menys les correlacions. Què vull dir amb això? Que amb una cartera a vegades pots tindre actius que quan les coses van malament perquè estan descorrelacionats uns dels altres. La qual cosa fa que puguis tindre que si els mercats baixen un 10%, tu amb aquesta cartera baixis un 8%. També és veritat que si estem a l'efecte invers també pujaràs una mica menys, però la construcció de totes les carteres que portem als fons de la casa, és una cosa que tot el que són volatilitats i correlacions ho medim moltíssim. I a vegades, si anem solament amb la renda variable, ens donem compte que fent una bona diversificació sectorial aconsegueixes bastant d'això que comenta el Francesc. Per tant, sí, és que ha donat a la clau, però això ja és la part avançada del negoci i la millor manera, els experts, treballem amb Morningstars, amb Bloombergs, eines que ens ho fiquen molt fàcil. Si no tens aquestes eines, ja pots ser matemàtic i unes bones fulles d'Excel. Bueno, això potser si estem de nivell 2 ho deixarem pel webinar 2, que ens estem potser sí que és veritat avançant. Tornem, si us sembla, a coses bàsiques, que és l'objectiu d'aquest webinar, insisteixo. Mira, us posaré, si us sembla bé, un exemple pràctic a cada un dels dos, de perfils que crec que habitualment, Vero, et deus trobar per l'oficina i a veure quines estratègies o quins plantejaments podríem fer. Vero, comencem per tu. Una persona que, com hem dit al principi del webinar, pugui estalviar una miqueta cada mes, sigui el que pugui estalviar ell, si és una família, doncs el que puguis ajuntar amb els diferents membres de la família, que tinguin ingressos i que es plantegin fer un raconet cada mes per treballar la jubilació o quan es retirin, amb visió completament a llarg plaç. Com podríem plantejar un inici d'inversió amb aquests perfils? Mira, això és l'ideal. Si això ho fem amb temps, si aquesta persona té un temps d'inversió, que entenem que sí, que pot tenir 20-25 anys per endavant, a l'hora de jubilar-me, si jo em plantejo el que cobraré, segurament via pensió serà poc. Per tant, si puc anar fent un calaix, és una preocupació que moltíssima gent té i, per tant, jo crec que està molt ben avinguda. Abans hem avançat alguna cosa d'això. Quan l'Enric ha parlat d'estalviar com si fos una hipoteca, estàvem parlant exactament d'això. És a dir, si tu, quan tens 20 anys per endavant, cada mes comences a guardar alguna cosa de diners i aquests diners els vas entrant en alguna inversió que a priori podria incorporar un bon percentatge de risc perquè tenim molt temps per endavant, quan hagin passat, és com una hipoteca, tu has anat pagant X euros cada mes, quan hagin passat 20 o 25 anys hauràs pagat els 200.000 o 300.000 euros o 150.000 que tenia la hipoteca, més els interessos corresponents al pagament d'aquesta hipoteca. Això ho podem fer sense tornar-li a ningú. Jo vaig fent la meva bossa cada vegada una mica més gran i vaig fent inversions amb aquesta bossa que tinc. Quan hagin passat aquests anys em puc trobar amb aquests 150, 200, 300, en funció de l'aportació que puc fer i la seva revalorització. Que sabem que a llarg termini els mercats, el risc acaba donant un cert rendiment. Això ho tenim estudiat i en períodes de 10 o 15 anys al final els mercats pugen. I és la millor manera d'invertir perquè a més diversifiquem també l'entrada, els preus d'entrada, per tant sí que sempre tindrem un preu adequat. És un plantejament que és boníssim, poder començar a invertir amb temps i a poc i amb un plan i amb un objectiu. Enric, cas 2, l'altra tipologia que potser podria ser habitual. Una persona que
per qualsevol circumstància, doncs perquè ha fet una herència o perquè ha venut algun actiu que tenia i resulta que el compte bancari hi té un raconet ja interessant o important i diu, home, aquests diners aquí, el que dèiem, si són 20.000 euros avui, 5 anys seguiran sent 20.000 i el pa costarà més car. Una persona que no vol que aquests diners s'estiguin quiets. Suposo que hi ha diverses opcions, però allunyem-nos una mica de les més especuladores. Què podríem fer? Hi ha la via ràpida i la via lenta. La via ràpida és truca a l'Avero i vine-nos a veure, que tenim solucions i ens assentarem i ho mirarem. La via lenta, com ho faria jo i com ho faríem amb l'Avero, perquè són casos que ens hi trobem molt sovint i els treballem conjuntament. Primer, un cop tenim el perfil del client traçat i comencem a conèixer el client, jo faria una inversió progressiva. És a dir, tinc clar que avui en dia treballaríem bàsicament amb fons d'inversió perquè és el que més tranquil em quedo. I després el que faria és dir, ostres, no sé el que passarà, els mercats estan bastant a màxims a vegades o pot semblar que estan a màxims i que els hi fiqui poc recorregut. Doncs el millor és anar començant progressivament. Dir, ostres, d'aquests diners que tens uns 100.000 euros, fiquem exemple, comencem a invertir un 25%. Amb aquest 25% ficarem actius de renta fixa, actius de renta mixa i actius de renta variable. Passarem un mes per veure com evoluciona tot i, sobretot, en aquest mes palparem molt com es sent el client amb aquest tipus d'inversions, perquè si es comença a ficar molt nerviós, potser no ha d'estar invertit en aquest tipus d'actius. Si la situació funciona bé, el segon mes tornarem a invertir un 25%. Mateixa història, mateix funcionament, palparem, veurem com funciona. El tercer mes pot que diguem, escolta, les coses estan calentetes, em fa respecte, espera't un mes més, o pot que si ho veiem clar diguem, vinga, va, tornem a fer un 25% més. La idea és que en 6 mesos, en un any, si fa falta, no hi ha timings per escrits. És que el client es trobi còmode i que els mercats ens vagin acompanyant d'alguna manera, però que en un any, el més llarg, puguem tindre una cartera construïda per anar navegant amb el temps. I a partir de llavors serà seguir fent reunions d'alguna manera mensuals, trimestrals, per anar adaptant la cartera, no solament a el que hagi de fer el mercat, sinó a l'expectativa del client o com se senti amb la cartera, perquè és molt important, i aquí l'Avero ha donat el clau abans, conèixer el client. I a vegades unes simples preguntes no donen la resposta com és el client. És ficar-lo en situació amb els seus diners i llavors ho veus de veritat i trobes la solució. I experiències muntades així, creieu-me que funcionen. Però què passa? Aquesta me la trec de la màniga, perquè també crec que és interessant que plantegem el perfil perquè segurament hi ha gent que raona d'aquesta manera i potser perquè té inputs externs de gent que li explica coses. Si us ve una persona i et ve una persona a veure el despatx i et diu tinc un raconet, però jo vull anar a tope, jo vull especular a tope. Jo vull, perquè m'han dit que no sé qui doble la inversió, què li diries? Aquesta és molt bona. Vero, agafes tu o jo? Com tu vulguis. Jo li diria, i després confirmem amb tu, aviam si anem amb la mateixa línia. Jo li diria a aquesta persona... Sí? Jo li diria a aquesta persona que invertir, volent guanyar molts diners en molt curt plaç, arriscant molt, és una cosa que es pot fer, però també es pot trobar amb la versió contrària. És perdre molts diners en molt poc temps amb una inversió que no és massa segura. Per tant, es pot invertir en risc, es pot invertir en actius de risc i fer-ho bé, amb un perfil especulatiu i anar a cercar diversificació, correlació, tal com s'ha pensat abans, i fer un seguiment i anar adaptant les inversions, fins i tot amb actius que incorporen risc i estan diversificats en si mateix. A aquesta persona jo li diria, i si a tu t'agrada després comprar un actiu de risc i estar en el mercat, aquesta part de jugar ja la fem junts. Ja ens posem i si vols en parlem i ens ho passem bé, però això no serà inversió. Això serà especulació. I serà un punt, no et dic com anar-te al bingo, però quasi. O sigui, al final la idea és... Per invertir fem coses serioses que tinguin un plan, que ho tinguem planificat. I si després ens ho hem de passar bé, jo soc la primera que m'ho passo superbé. I parlo amb l'Enric i li dic quina acció tens i què podem comprar i què hi ha al mercat que sigui supercanyero i anem. Però aquí estem especulant. Depèn molt del perfil, no? Sí, totalment. Depèn molt del perfil, però clar, aquesta persona
que ja ve dient vull especular, entenem que és una persona que és un perfil de risc. Després igual te'l mires bé i no ho és tant. I mires la seva capacitat de generar ingressos, i mires la seva capacitat d'estalviar, i mires la pressa que té en generar els diners i com es posa de nerviós després quan el mercat no fa el que vol, i no acaba sent tan especulador com pensava. Potser ve per una notícia de premsa que diu que no sé quin actiu ha pujat tant. S'ha d'analitzar. Hi ha d'haver-hi un anàlisi rigorós abans de fer una inversió. Jo estic totalment d'acord amb tu. Jo crec que englobem a vegades amb 6 perfils, però cada client és un mestre de les seves coses i la seva manera de reaccionar ante el risc. La nostra premissa és quan, evidentment, els diners són del client i pot triar el que vulgui i el perfil que vulgui. La nostra missió aquí, i em fico el barret, hem de gestionar riscos i hem de fer conscient al client de riscos que pot assumir fent aquest tipus d'inversions. I la segona cosa que jo diria és mai deixar-se calentar per el que digui el veí, perquè al final els nostres veïns sempre guanyen diners, sempre fan gangues quan compren un cotxe, sempre fan gangues quan compren una casa i nosaltres mai ens toca aquesta part bonica. És que aquesta part bonica potser no existeix totalment pels professionals i amb moltes inversions que fan, de cada 3, 2 palmen diners. Llavors, la qual cosa us diria, molt cuidado amb el que us diuen, no us deixeu acalentar, deixeu-vos assessorar per experts i, sobretot, abans de fer qualsevol tipus d'inversió, mediu els riscos. És a dir, perquè això és un tema de binomi rentabilitat-risc. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí l'exposició que teníem nosaltres. Anem a per les preguntes que ens han anat deixant i que encara podeu seguir escrivint si teniu alguna inquietud aquí a la part dreta de la pantalla. Anirem agrupant algunes. Hi ha algunes que potser no són l'objecte d'aquest webinar, com recomanar especialment algun actiu. Les comentarem, però insisteixo que no és l'objectiu d'aquest webinar donar recomanacions en quant a valors o a fons. Ja n'hem fet altres de webinars més especialitzats. En tot cas, ho anirem comentant. Hi ha un grup de preguntes o un grup de persones que ens diuen o s'interessen per... Molt bé, això com funciona? Des del... He de venir al banc, aquí estem, evidentment, recomanant que sempre aneu acompanyats d'un gestor, d'un expert, però per invertir cal passar pel banc i en el cas que passem pel banc, això com funciona? Evidentment, hi ha unes tarifes, hi ha unes comissions, com s'articula tot això, Vero? Molt bé. És obligatori passar pel banc per comprar determinats actius financers? No. Hi ha internet, hi ha plataformes. Sí que hauràs de passar sempre perquè tu al mercat directament no pots anar. Passaràs per un intermediari que serà online, que serà el banc o que serà qui sigui, però sempre hi haurà algú. La recomanació és anar al banc o a puestos seriosos, perquè tothom no és igual. A l'hora d'oferir inversions en l'univers hi ha de tot. Segur que al banc trobaràs algú que t'atendrà i, a més de fer les compres, t'assessorarà i mirarà si el que estàs fent està, diguem, dins de lo que és acurat i seriós i rigorós. I sí, té unes despeses. Tot servei que es presta té unes despeses. Hi ha unes comissions que intentem que siguin raonables i que, sobretot, aquestes comissions al final queden absorbides pel benefici de la inversió que acabem fent a llarg termini. Tothom a la vida, quan presta un servei, cobra alguna cosa. En el cas de les inversions financeres, això també és així. Sí, evidentment sí. Va per aquí també el Joan, que ens posa un cas ell mateix, suposo que és el seu, ja que el tenim també el podem plantejar. Es pot invertir perfil conservador i obtenir un rendiment que superi les despeses bancàries associades. Suposo que si no invertiria ningú amb això. Per una inversió, em situa una inversió de 6.000 euros i ell demana a quin rendiment anual es podria obtenir amb un perfil conservador deduïdes les despeses bancàries i financeres. Evidentment, no tenim bola de vidre, però si podem fer un cas pràctic, Enric? Sí. Es pot aconseguir... Sí, aviam, si ens anem a comprar actius directes, és a dir, anem a buscar un deute d'un govern, anem a buscar un deute d'una empresa avui en dia amb euros, que sabem que el tipus
marcat pel Banc Central és de 0,50 negatiu, jo et diria que amb un bono comprat d'ara a venciment un any no guanyaràs diners i no pagaràs despeses, sinó que pagaràs aquests 50 més altres. Si, en canvi, si estem disposats a agafar un fons de renta fixa amb gestió dinàmica, en el qual hi ha un equip gestor a darrere que busca oportunitats, compre, ven i pots obtenir rendiment. És a dir, hi ha fons que aquest any, des de principi d'any, la casa de renta fixa, que estem en positius un 0,50-0,60% en el que va de 2 mesos. Vol dir que això serà lineal de cara a final d'any i ho pots multiplicar per 6 i que et doni resultat? No, ni molt menys. Però possiblement pots obtenir rendiments positius un cop reduïdes les despeses tranquil·lament del 0,75, 1,5% al cap de l'any. El món de la renta fixa és dinàmic, és a dir, no és una cosa que és lineal. Això no és un certificat de dipòsit que compres a 100 un tipus i acabes datant. Es va movent. I ara mateix no tot s'hi val i requereix de bons gestors que sàpiguin navegar aquests mars i sàpiguin trobar oportunitats per comprar actius i intentar generar aquest rendiment positiu. Per tant, jo et dic que sí que es pot aconseguir, l'únic que has de ser exigent i no tot s'hi val ara. Busca bons productes, busca productes que tinguin bon rating, bons amb duracions relativament reduïdes. Jo crec que sí que pots obtindre productes amb rentabilitat positiva per un inversor conservador avui en dia. Directament, la Maria ens demana com pot comprar accions d'una empresa que cotitza al Nasdaq. Doncs molt fàcil. Igual que pot comprar una que cotitzi al Dow Jones, a l'Eurostock 50. Ha de trucar, vindre a veure la seva gestora, saber l'identificatiu de la companyia que vol comprar, dir quantes accions vol comprar i s'executaran. L'únic que hem de saber que el mercat de cotització americà és de les 3:30 de la tarda fins a les 10:30 de la nit. No cotitza les mateixes hores que les nostres. Mira, hi ha moltes preguntes que directament ens demanen consells molt directes. Si em permeteu, les transformarem en un to una mica més didàctic i reprenem el concepte que ens dieu, però més que aconsellant o no, explicant quines particularitats té. Per exemple, la Montserrat ens parla d'invertir en moneda estrangera, invertir en divises. Això també es pot fer. Quin tipus d'inversió seria aquesta, Enric? Aviam, té sentit. Invertir en divisa és un deport perillós, perquè preveure les divises és dur. És a dir, moltes vegades, quan jo sí us puc donar un consell, si mai algú us parla i us diu no, és que l'euro-dòlar el dia 21 de març a les 3:00 estarà a tant, no us el creieu, perquè a la divisa hi ha molts paràmetres de sota per preveure-la. Ara bé, normalment en patrimonis més elevats, com quan treballem, és a dir, sempre busquem que hi hagi una part estructurada en divisa. Per què? Perquè si tu tens dòlars, normalment quan l'economia va malament o passa alguna cosa, el dòlar acostuma a funcionar com a refugi i puja. Hi ha el dòlar, hi ha en japonès, hi ha altres divises. Per tant, té sentit, però ojo, perquè pot aportar moltíssima volatilitat a una cartera tot el que és tenir divisa en el curt plaç. A llarg plaç demostra funcionar perquè et dona aquest extra rendiment o aquesta protecció quan les coses van malament. Però a curt plaç pots aportar una volatilitat no desitjada a la cartera. Però sí que es pot comprar el banc tranquil·lament. Molt bé. Vero, per tu, el Josep Anton ens comenta si ell disposés d'un capital propi i sota la seva responsabilitat, és a dir, una persona que ve al banc i té molt clar el que vol invertir i en què vol invertir, però us ve a veure a nosaltres, quin tipus de despeses bancàries té, entenent que no vol que el gestor l'acompanyi o l'assessori o el guiï. Tindrà les pròpies despeses que comporten la compra, la venda i la custòdia dels actius que vulgui comprar. No tindrà cap despesa per assessorament, evidentment, perquè no l'està requerint. Per tant, específicament les despeses que representin la compra i la tinença dels actius que vulgui comprar. Són despeses altes o ja em faig una repregunta perquè sé que vindrà? No, són despeses molt raonables. Ara és difícil de dir exactament quines perquè no sabem exactament quins productes. Si tu vas amb una acció a borsa, tens unes despeses de compra de venda que és un petit percentatge, però a més hi ha unes taxes de mercat que existeixen i que s'han de pagar. Si tu compres un fons, aquestes taxes de mercat ja no existeixen, amb la qual cosa no és el mateix. Depenent de l'actiu, serà una cosa o una altra, però pensa que els rendiments en el nostre sector es mereixen en percentatges i si són conservadors no massa elevats, el qual el gast, la despesa que tu pots repercutir ha de ser suficientment petita perquè el benefici el superi.
I això ja està planificat així. Més risc assumeixes, doncs és més possible que la teva expectativa de benefici sigui més elevada i també tingui alguna despesa una mica més elevada. Però el fet de no tenir assessorament, el que el repercutirà és que no li cobraré per aquest concepte, només faltava. Molt bé, Enric, per tu, la Ainhoa també ens introdueix un concepte que també webinar sobre això, perquè és una tendència més que va a l'alça, i és que persones que tinguin la inquietud d'invertir de manera sostenible o de manera responsable. I d'això ara cada cop se'n parla més. Hi ha opcions. Sí, i tant que hi ha opcions. Aviam, la primera cosa és que sàpiguis valorar quines empreses són més sostenibles, menys sostenibles, sàpiguis si aquesta empresa té X de traça de carbó o XY de traça de carbó. Si tens la manera, pots triar les companyies. Pots buscar empreses renovables, però centres molt el tiro en una companyia. Avui en dia hi ha molts fons d'inversió que s'estan penjant l'etiqueta d'ESG, que és tot el tema sostenible. I hi ha fons inclús que van a invertir en empreses d'impacte mediambiental. Té moltíssim de sentit això. Post-pandèmia, jo crec que tots som molt més conscients del tema del medi ambient i crec que això és una tendència que avui en dia està aflorant molt fort, hi ha moltíssima demanda i crec que d'aquí uns anys això serà un estàndard de mercat que tots els fons tinguin aquesta inversió amb ESG. Evidentment, és una pregunta molt interessant, Ainhoa. I si... Més cosetes. I entrem en un tema que sortia i que a més hi ha diverses persones que n'en parlen, que és tot el tema de les criptomonedes. I aquí entrem amb també tot el que s'està parlant a nivell de mitjans de comunicació, l'Enric s'amaga, i de gent de Twitter i de gent que diu que guanya autèntiques milionades amb tot això, però és una mica més complicat del que sembla, no, Enric? Aviam, és molt complicat i no és tan complicat a la vegada. Nosaltres no tenim una opinió definida en quant a les criptodivises per un motiu, perquè al final no saps valorar quan val una criptodivisa. Una criptodivisa per nosaltres val mentre hi hagi un inversor extra que vol entrar amb un preu superior, que és el que estem veient ara. També tenim la sensació que això pot ser format bombolla o pot ser alguna cosa per quedar-se, però al final ens fa bastant de respecte, perquè i si en algun moment surten unes declaracions d'Elon Musk, com hem vist, negatives a la cripto i baixa un 20% de cop. Les volatilitats d'un bitcoin que s'han vist aquest últim any són del 70%. Una acció és d'un 15% i la renta fixa és d'un 5%. Per tant, són inversions, jo crec, relativament perilloses, encara que pugui ser el futur. Jo tinc clar que en algun moment hi haurà una criptodivisa que prevaldrà al món. Quina serà? No en tinc ni idea. Una altra cosa és tot el tema de la tecnologia que hi ha darrere, el blockchain, que sí que crec que ha vingut i serà per quedar-se, però això no defineix quina criptodivisa es quedarà. Per tant, clar, fins ara és un risc tonto si no has invertit en criptodivises. Però clar, estàs invertint perquè saps que hi ha cua de gent que vol invertir. I si aquesta cua de gent desapareix? Si estàs venent espardenyes, si tens espardenyes, tens 20 persones i l'endemà aixeques la persiana no hi ha ningú, quan val el teu producte l'endemà? M'entens el que vull dir-te? Llavors, jo tinc molt respecte perquè no sé com valorar aquest actiu, per tant, no ho considero un actiu a ficar a carteres. No vol dir que no segueixi pujant i molta gent guanyi molts diners, però em costa molt valorar-ho i ho sento molt, no us puc donar més expertise aquí. També m'agradaria que comentéssim, perquè també hi ha molta gent que ens demana, ja ho hem contestat una mica, si hi ha altres maneres d'entrar en el món de la inversió, de comprar accions o fons que no siguin passant pel banc. Evidentment, ho comentàvem abans, sobretot pel tema de les criptomonedes. Hi ha molt ambient a Twitter, molta gent que diu que és molt fàcil guanyar molts diners. També hi ha molta gent que ofereix cursos de com fer-te tu mateix trader i guanyar-te molt bé la vida i fer-te milionari. Entenc que, com en tot, deu haver-hi coses més serioses, plataformes per comprar tu mateix, deu haver-hi de serioses i de no serioses. Hauríem d'anar una mica en compte amb això, sobretot si estem començant en el món de la inversió, Enric? Sempre has d'anar en compte, perquè pensa que això és un tema de la inversió, s'ha de tractar, són els diners que tens estalviats i això és un tema que s'ha de tractar amb màxim respecte i disciplina.
i és una carrera a distància. No ens hem de deixar mai emportar pels anuncis. Perquè, mira, no et puc dir noms de gent que penja cursos perquè són els primers que van invertir, van començar un fons d'inversió per replicar la seva estratègia i el fons el van penjar al cap dels dies, però segueixen venent cursos i la gent segueix fent la ola. Mediàticament són bons. Jo et dic que això, a vegades, la inversió ha de ser un xic avorrida, i ho sento molt per la terminologia, no vull ser carca, però un xic avorrida, molta disciplina i molt de respecte per això. Sobretot, amb el tema de les inversions no perdem el respecte, per simple que sembli, i encara que veiem gent que guanya molts diners. Disciplina, si us plau. Vero o Enric, em demanen, un ETF és un fons d'inversió, un ETF també un concepte de producte que sona darrerament en aquests temps. Vero? Un ETF és una mena de fons d'inversió perquè té molts actius a dins que repliquen exactament alguna altra cosa del mercat. Sí que és veritat que tenen unes condicions diferents en tant que comissionats i en tant que rèplica. És així, Enric? Aquesta seria la idea. Però un ETF al final és un fons que aglutina, per exemple, un ETF sobre l'IBEX, estaríem parlant d'un fons que replica l'IBEX i que va a mercat i va amb una exenció de comissions pel fet de ser denominat ETF. A vegades tenen sentit per si no vols pensar molt i vols invertir ràpid a mercat, doncs dius, ostres, compro un ETF d'Eurostock 50, replicaré exactament l'Eurostock 50. Compro un ETF de l'IBEX 35, replicaré exactament l'IBEX 35. És a dir, no vas a buscar molt més secret que aquí. Quan entres al món dels fondos i fas una selecció relativament fina, el que estàs buscant són actius que intenten batre l'índex de forma consistent. Un ETF faràs el mateix que faci l'índex menys la seva comissió i aquí et quedes, absolutament. Un fons buscaràs d'alguna manera, n'hi haurà que batran l'índex, hi haurà que no, però el teu objectiu és buscar fondos que batin l'índex de forma consistent. Molt bé, doncs, nois, portem 50 minuts de webinar, hem contestat un munt de preguntes. Crec que ho podem deixar aquí. Evidentment, quedem des de Morabanc absolutament oberts a totes les preguntes, dubtes que tingueu, des de les nostres xarxes socials fins a les oficines o per qualsevol canal dels que tenim. I aquí ho deixem. Enric Alí, moltíssimes gràcies per les teves explicacions, com sempre un plaer. I Verónica Valls també, encantats d'haver-te escoltat, molt il·lustratiu, moltíssimes gràcies. Merci. A vosaltres. Doncs fins aquí aquest webinar Vull invertir per on començo. Segurament ens veurem no gaire temps amb un altre webinar, una altra temàtica i us esperem aquí a la xarxa. Fins llavors, bona tarda.